L'any 1925 jo encara no havia nascut. Això vol dir que, segons com es mire, molts dels fets que van passar aleshores no m'afecten, o m'afecten apenes. Renuncia, doncs, a narrar pel menut les foteses que m'han contat després. Ara, m'importa deixar dit que aquell any s'inaugurà la fàbrica. Això i rememorar també persones que no solen mai esmentar a les cròniques. Pot ser per alguna escletxa s'hi filtraven microbis de tendresa i la gent de pell aspra se sentia estranyament amorosida i feble, capaç i tot d'estúpids sacrificis. Aquella gent vull evocar, els que viuen encara, afeixuïts pels anys, estòlics, i els altres, els que han mort a plena ruta d'aquest 40 anys llargs, ells i no els altres, els que ostentosament estampen llur nom damunt la feina. Ells són els únics herois d'aquesta història. Tants n'he tractat, que els noms se m'acumulen, gestos, diversos, paraules. La Maria Carné, que morirà soltera, l'Isidre Freixas, en Cinto Filosa, la Joana Martínez, que es baldia comunes i racons i s'arrugava a poc com s'arruguen les fulles. En Pep Salou, l'Agustí Vilanova. Ai, l'Agustí Vilanova. Carmeta Escaler, que ara es retira i a 8 anys mals complerts ja treballava. I tants vivents o no que formen un cos inert i pàl·lid a hores d'ara. La fàbrica perdura. No muda gens en aquests 40 anys o apenes. Per això aquest esforç per sobreviure, cansat si es vol, però content hi ha dies entre vidres glaçats, portes barrades, enmig del gran brogit, el gran brogit que a voltes em fa per bocar moig a ells el dedique, en ells el sent i per ells vull que siga fecund i reptador i alhora tendre. Cal que des d'ara llurs noms senyoregen les feixugues parets, fem-ne bandera contra el gran enemic, però on se vull que gira els ulls llurs ombres m'acompanyen. D'ells vull parlar en parlar de la gent d'ara. D'ells vull parlar. Sense ells jo no existeix.